Hola, soc Gemma Font, tinc 34 anys. Bueno, el dilluns en tindré 35, amb la qual cosa, si em voleu felicitar al WhatsApp, podeu. Soc nascuda a Vila-real, soc de Vila-real. Podria dir que soc com aquells dels 8 apellidos vascos, doncs a mi em podríeu fer la mateixa pregunta amb els 8 apellidos de Vila-real. La veritat és que sent molt la ciutat en la que estic i és on exercir també la professió. He treballat vora 15 anys en Ràdio Vila-real, portant la part d'informatius, la part de magazine, però la meva vida va canviar quan vaig tindre la meva filla i a partir d'ahir em vaig replantejar molt la meva història i després d'haver-me dedicat a ser mare, ara m'estic dedicant a ser empresària. Ara mateix dirigisc una empresa de comunicació, una empresa de formació i d'events, de la qual estic molt orgullosa, es diu G majúscula, i vaig començar donant el que era com parlar en públic, que és pel què la gent em cridava o em relacionava amb el món de la ràdio. Jo he triat aquest lloc perquè per a mi ha sigut el termet sempre molt relacionat amb la meva vida, perquè jo he sigut, com diuen així, masovera. He viscut de tota la vida al Maset quan era menuda, ara ho torno a fer i he passat aquests 2 anys de la meva vida cuidant a la meva filla així, entre la natura. Per a mi ser de Vila-real és estimar el termet i per això quan em va dir Héctor si voldries vindre a fer una entrevista, voldries vindre a entrevistar-me, jo li vaig dir que em volguera, però del termet. És per això que hem triat la Casa de la Sud, que per a mi també significa molt, perquè este poble sense el riu Millars no seria res. Quan Héctor em convida, jo a Héctor no li puc dir que no, a Héctor Folgado, perquè jo l'he vist néixer i com a polític, l'he vist néixer com a polític també en la ràdio, quan he treballat moltes vegades en ell. No li vaig poder dir que no, perquè també tinc molt bona relació amb el seu germà, que som amics, i aquestes coses, ningú diu que no a algú altre de Vila-real que et demana que li facis una entrevista. Què li pense treure? Jo vull que, a veure si puc aconseguir que tots coneguem a Héctor, però a Héctor el que conec jo, a Héctor el que encara que porta jaqueta, també hem de pensar que no la porta de vegades, que és Héctor, la seva cara, no de polític, sinó la cara de Vila-realenc, que és el que a mi m'ha agradat sempre que presumim la gent que som d'ací. Bueno, pues què tal? Benvinguts. Estem així Héctor Folgado i jo en un projecte en el que Héctor s'ha embarcat, que ara ens explicaràs, Héctor, quin és aquest projecte, perquè Héctor va vindre un dia i em diu: Gemma, m'agradaria fer una cosa especial, i és que fem un programa en el que molts periodistes em pregunteu a mi i intentem donar també un aspecte de mi que no coneixíem. Jo no sé, Héctor, si aquest és el resum del que estem fent avui, no? Així. Pues sí, molt bona nit, Gemma. La veritat és que ho has explicat molt bé. Jo tenia la intenció de poder tirar endavant algun projecte com este, una sèrie d'entrevistes en la que poguérem arribar a la gent realment en aquells temes que els interessen. Possiblement des de la part política estem sempre embarcats en els mateixos temes, en les disputes polítiques, i jo sempre m'encanta estar en contacte amb la gent. Jo crec que de la política el que més disfrute és el poder estar en els veïns, quan algun veí me para pel carrer i me diu com veu les coses,
I m'he plantejat això, buscar gent de Vila-real que me poguera fer entrevistes i que poguérem intentar parlar de Vila-real des d'un altre punt de vista, d'allò que li preocupa a la gent, que també me puguen conèixer més a mi com a persona, i per això he llançat este projecte i estic encantat que tu, Gemma, sigues la primera en vindre. És molt divertit perquè Héctor, quan me va cridar, me va dir: has de buscar un lloc que t'agrade de Vila-real, un lloc en el que puguem fer l'entrevista, i ara la gent que no hagi vingut així igualment s'està preguntant, però esta dona a on ha portat a Héctor, no? Perquè així tenim la camilleta, tenim aquest escenari. És la Casa de la Sud, per si algú no sap on estem, és la Casa de la Sud. I jo vaig triar, Héctor me deia: ai, on t'agradaria fer l'entrevista, Gemma? Igual a l'auditori, no? Que a tu l'auditori t'agrada molt. Però a mi, més que l'auditori, m'agrada molt el Termet, o la Mare de Déu de Gràcia, o en aquest cas, la Casa de la Sud, per molts motius. I un dels motius que jo crec que és bonic que estiguem així és que el ser de Vila-real vol dir que tenim que estimar també paratges com estos, no? Perquè això jo crec que això ho tenim en la sang, no? Nosaltres, la gent de Vila-real. Quan me vas explicar que volies que fora així, la veritat és que va ser una alegria, no? El començar en el Termet, que crec que és algo que sentim tots molt nostre. A més, has aconseguit crear un espai així molt adequat perquè pareix que estiguem... Quan he vingut ja estava la decoració feta, en aquesta filosofia, però el sindicat de Recs té la casa, la veritat, que de forma magnífica, no? I els agraïm que ens hagin deixat entrar, però replega ese saló, ese comedor d'una casa de Vila-real de fa anys, i jo crec que també replega un poc la filosofia del que vull fer en este projecte, en este programa, que és això, que és entrar un poc al saló de casa de cada un dels veïns i sentar-nos en aquesta mesa camilla, com han fet els nostres avantpassats, i ahir, en el fogueret, poder parlar de les coses de Vila-real i fer-ho com te deia antes. 12 periodistes, m'encantaria poder fer-ho en els 52.000 habitants de Vila-real, però com no és possible, jo crec que els periodistes, que en moltes ocasions sou la veu d'allò que la gent opina, en diferents sensibilitats, sense ninguna entrevista pactada, no sé realment de què m'hi has a preguntar. És que això és el que anava a dir, és a dir, quan Héctor proposa això, jo crec que és molt goloset per als periodistes, perquè te diuen, no, has de vindre i preguntar el que vulguis, això eres conscient que a cap periodista ens passa, no? És a dir, ara ja fins i tot és que no es pot moltes vegades no es pot ni fer preguntes després d'una roda de premsa, vull dir que és golós, vull dir, el tema és golós. Però a mi m'agradaria que, si poguérem, deixarem a banda un poc l'Héctor que ara estem més acostumats a veure, és l'Héctor que amb la seva jaqueta es posa el traje de polític, és a dir, a mi m'agradaria que tornarem un poc a l'Héctor que jo vaig conèixer quan estava a la ràdio, que era l'Héctor que estaven tots els fregaus, perquè Héctor, en quin fregau no has estat? Has estat en les penyes, en el futbol, és a dir, en les festes. T'has manejat molt per tot, també? La veritat és que jo sempre he sigut una persona bastant inquieta, i he tingut l'oportunitat de participar, com tu dius, i ahir ens vam conèixer, en els moviments de les penyes de futbol. La gent recordarà que Montillo Esteban, en tot aquell boom, quan van pujar a primera divisió al Villarreal en el 98, ell un poc va liderar a l'afició en aquells anys, i jo i la meva família, que està sempre molt vinculada al futbol també, vaig estar participant, la meva penya Sant Groga, que recorda aquells anys, i entonces era un xiquet en 18 anys, i ja entonces m'encantava veure que podia participar, estar en contacte amb la gent, treballar perquè les coses del meu poble funcionaren el millor possible, i jo crec que d'ahir ve un poquet també el cuquet de lo que després he fet en la meva vida, però igual que en la comissió de penyes, també molt jove, recordo que va ser el president de la comissió de penyes més jove que ha tingut o que va tindre l'associació, i ahir també vaig disfrutar moltíssim, perquè al final el contacte amb la gent és el que te mou, i el poder, les primeres entrevistes, jo recordo que anava supernerviós a parlar amb Gemma Font a la ràdio perquè volia que li contàrem el que havien fet entonces. Però jo tinc bon record en el sentit de Héctor, alçaves el telèfon i Héctor sempre estava al telèfon i sempre estava, tranquil·la, tu crida'm a l'hora que vulguis, i jo pensava, però aquest home d'on trau el temps, no? I ara imagina que encara pitjor, que ara parlarem un poquet també. Jo m'agradaria que començarem també, o que parlarem un poquet de com es viu des de la gent que rodeja. Tu ara has parlat, per exemple, de ton tio, que tenia el moviment, una persona coneguda, però la gent de ta casa, és a dir, jo recordo el teu germà dient, mare meva, és que el meu germà Héctor és que se posen tots els líos, no? Vull dir, com ho viuen ells? Com ho han viscut ells quan encara estaves a casa? Pensa, de fet, tu que coneixes molt bé el meu germà, són molt diferents. El meu germà, jo crec, i ho definís sempre igual, és la millor persona que he conegut en la meva vida, és un tros de pa, és un sant, la veritat, és molt bona gent,
i són prou diferents. Ell és més tímid, més reservat i porta una vida, en aquest cas, més privada, i a mi sí que m'agrada un poc més estar en contacte amb la gent i en el sarau i en la moguda. I després la meva família, els meus pares, mon pare que també la gent el coneix molt, Pasqual, el del 1800, i ma mare Mari Carmen, que com totes les famílies, mon pare, jo crec que cada un que va al pub li fa el míting, i li dic, papa, per favor, que al final la gent se van a cansar d'escoltar. Però també serà perquè està content, no? Un fill és polític, tu defens el teu fill, no? Ell està satisfet i també coneix que sap que ara mateix estic fent alguna cosa que m'agrada i que disfrute. També sap, igual que jo, que és un moment determinat en la meva vida i que jo després també vull fer altres coses. I entonces jo crec que també en aquest orgull de pares ells també ho disfruten, ho patixen, perquè al final també en la part de la política i més en els temps que vivim n'hi ha aquest moment de patiment, però en els meus pares i en el meu germà, en la meva família tinc uns seguidors fiels i m'animen i quan estem en casa parlem de tot i analitzem tot com està i jo la veritat possiblement d'ahir també me ve el contacte, mon pare l'estar de cara al públic, jo també sempre l'he vist una persona que ha disfrutat del contacte amb la gent, que sempre té una paraula bonica per a la gent que entra al pub, la gent que el coneixerà ha d'ells templats, ha d'elles boniques, com esteu valentets. Ha sigut sempre una persona que per la feina que ha tingut i des de darrere una barra que jo crec que en aquest xicotet comerç i en aquesta atenció directa és on un té que professionalitzar-se. Jo sempre defenso el xicotet comerç de Vila-real perquè veig que mon pare l'exercís i veig que és una feina d'estar sempre en contacte amb la gent. I molta paciència, molta paciència, que cada un que entra ve d'una casa diferent. Entra en joc la teva dona, no? Entra en joc Patricia. Jo crec que és la que més suportarà, crec jo, les teues ausències, no? Perquè això també és molt pesat, és a dir, estar sempre esperant i ja vaig, vull dir, ja vaig o no vaig, no? Perquè sempre s'allarga molt. La vida del polític és la vida del que saps a l'hora que t'alces però no saps a l'hora que te'n vas al llit. Doncs això és, en un moment determinat tinc la sort i estant treballant en festes, tinc la sort de que me deixen la responsabilitat de coordinar a la reina i dames, no saben el que van fer, perquè... Anava a dir que això també és un tòpic, no? És com el folclòric i la no sé què... Sí, el regidor de festes i la reina de festes. Jo entonces no era el regidor, però prou estava, no? I la veritat és que... Topicazo, ahí va ser un tòpic. Sí, topicazo, sí que un poc, però la vaig conèixer, la vaig veure i jo t'he dit que crec que va ser això de amor a primera vista, el fletxazo, i la vaig veure, la vaig conèixer. Ella va tardar més en enamorar-se de mi que jo d'ella, ara en un poc de premsa del corazón. Costem un poc. Però sí que és veritat que ara és la persona que d'alguna forma patís l'ausència de la parella i sobretot al principi jo me vaig casar el 2011 i ja sent diputat, ja estant de portaveu a l'Ajuntament i evidentment tenint un volum de feina més alta i per tant ella és la que ha tingut que patir i que patís ara mateix aquesta ausència. Però bueno, tot és per un motiu, no? Vull dir, ella també ha de ser un poc equip teu, no? Si jo vull arribar a algun lloc, tu hauràs d'acompanyar-me, no? És fonamental el tindre sempre el suport d'una persona que quan arribes a casa t'ajuda també a desconnectar quan fa falta i també t'ajuda a reflexionar sobre coses que potser te preocupen. Deu de ser horrible viure amb tu? Perquè sí, que no ho pintes tan mal, dona. No, vaig a dir-ho. Quants grups de WhatsApp tens? Pues bueno, ne tinc varios. Te faria treure el mòbil però no em deixarà el regidor, no? No me deixa, però ne tinc varios, a més el tinc sempre en vibrador i la meva cama va vibrant allà on vaig. Això no va dir-te jo, vull dir, això també, perquè a més Héctor és el que a les 9 de la nit està dient, vull dir... Sí, m'agrada estar actiu en les redes socials. No n'hi ha un moment en el que tanques i ja està? No. No tanca mai, La meva dona té com a enemic en casa l'iPad. És el seu enemic, el que la tablet, que jo estic sempre, gent que aprofita les redes socials per a contactar amb tu, perquè ara te permetís una cosa, antes allò de que tot el món tingui el teu telèfon, possiblement és inviable, però ara per sort n'hi ha un canal, el Facebook, el Twitter, que la gent en qualsevol moment, com m'ha passat avui de matí, que t'envia el seu comentari i et diu, Héctor, vull parlar amb tu d'aquest tema, i és una porta oberta als veïns i jo en això estic content. I clar, això t'enganxa, perquè no vols no contestar a la gent i estàs ahí. I grups de WhatsApp, per lo que dius, fonamentalment el més actiu el de la penya Sursuncorda, que no para en el WhatsApp i que estan inventant sempre... I una altra cosa, en la penya se parla de política? És a dir, tu entres i ja estan acribillant-te perquè, clar, la gent tindrà ganes de dir-te alguna coseta. Doncs mira, jo crec que els meus amics, i els ho agraïs, respecten prou això, no? Sí que m'agrada que si hi ha alguna cosa que volen que expliqui, en algun moment m'ho comenten, però per sort, en el moment que estiguen els amics i que estiguen a penya, desconnectem i estem per a disfrutar de les festes, per a parlar del Villarreal, per a parlar de lo que ens preocupa, però sí que deixarà a part un poc el que és l'activitat diària, perquè si no també no podria ser, no? Perquè tu, per exemple, quan contestes un WhatsApp, vull dir, tu estàs pensant una contestació, un bot?
Perquè això, jo sempre he pensat preguntar-vos a algú. En quin moment la gent també, no sé, jo no sé si al final la gent sabem, la gent de carrer, parle, si sabem si quan estàs parlant amb mi vols un vot o estàs parlant amb mi. Vull dir, això sou conscients que passa? Jo crec que això la gent mos ho nota, o per almenys a mi mentir, vamos, me dona fatal, no ho faig perquè no pot ser. I la gent, jo crec que se me notaria. Jo si algú estiguera intentant dir-li això ho farem i ara perquè vindran les eleccions, no, jo dic el que pensi. A vegades soc massa sincer i pinto les coses massa negres, ja li dic a algú, escolta, això, difícil, però no pense, i hi ha gent que això diu, a vegades quan escrius alguna cosa hauries de pensar que algú te ho pot treure de context i pot fer una mala utilització. Però, clar, és que al final també ser tan correcte en tot el que dius, o en un WhatsApp que escrius, o en un comentari que li dius a un veí, jo crec que perd la naturalitat. A mi, per almenys, no m'agrada fer-ho. Bueno, i en el tema del mòbil, per exemple, que estem parlant de les xarxes socials, has posat ja alguna pauta? És a dir, quan se dina no se whatsappea o quan se sopa no se whatsappea? Perquè jo a casa ja quasi estic a punt, Patri la fica, però no se complís, Guarda el mòbil o guarda el WhatsApp, no? No se complís perquè, clar, també jo entenc que en el moment del dinar i del sopar, per a molta gent, potser també és l'únic moment de poder contactar amb tu, o que pensa, ara no tindrà res i vaig a cridar-lo ara a migdia o vaig a cridar-lo per la nit. Intentem respectar-ho, però és difícil, és difícil. Mare meva. Més cosetes, perquè jo, per exemple, en el tema dels amics, que has parlat de la teva penya, eres conscient que quan un arriba a, en aquest cas a ser diputat, per exemple, hi ha gent que se t'arrima només perquè tens un càrrec? Vull dir, això és una cosa molt trista, però és una cosa que passa. Vull dir, això com se viu? O com ho vius? El que me preocupa és no detectar-ho. Hi ha molta gent que se li veu, que és molt fàcil, que ve de cara a tu i que potser dius, esta persona si no m'havia saludat en la vida, o si jo havia fet, o si la conec i potser no li agrada i ara m'està dient que ui, Héctor, que bé parles i que guapo eres i que està, i dius, però per favor, què m'està dient, no? I el que me preocupa és no detectar aquesta gent, no? Perquè jo soc una persona que possiblement siga un defecte, soc molt crític en mi mateixa, no? I això me porta també a escoltar molt i a que me preocupe també escoltar les crítiques de la gent. Entonces estic molt alerta quan algú ve a dir-me que guapo soc i que bé ho faig. En això me fique sempre molt alerta, no? De dir, bueno, perquè jo sé que no soc perfecte, tampoc ho pretenc, jo sé que hi ha coses que faig mal, però el que també dic és que ho faig sempre en el cor. Jo cada cosa que faig la faig convençut que crec que és el millor. I després, potser, el temps dona la raó i diu, bueno, doncs no, Héctor, estàs equivocat, ahir t'hagueres estat millor callat o hagueres fet millor una altra cosa. Però sempre actuo en el que crec que és el millor. I per tant, sí que me preocupa el que si algú ve a aprofitar-se ara de la persona en el càrrec que té... És que passa, és una cosa que passa i... Tu dies abans que igual del ser un poc manegueta, que ho diem molt a Vilareal, de ser un poc manegueta i trastejar en molts camps, t'ha arribat el moment de la política, que és el moment en el que... Però a mi m'ha dit gent, perquè jo dic, tinc que fer una entrevista a Héctor, i l'altre dia me dia una amiga teva, no vaig a dir aquí, clar, les fuentes, encara em queda alguna cosa de periodista dins, i me dia, Héctor, als 11 anys ja mos dia, jo de major seré alcalde. Jo no sé si ho soltaves perquè tenies una espècie de vocació de lideratge o realment dins de tu veies la tele i dius, per què no jo? Doncs mira, la veritat és que no vaig a negar-ho, no te diré que jo anava per ahí dient jo vull ser l'alcalde i tal. No, vull dir, era un cercle, estic parlant d'una amiga teua, però que sí que és algo que m'il·lusiona i que m'ha il·lusionat sempre. I que a més te diré una altra cosa que potser a algú també li pot sorprendre. Jo, per contra, a lo que veig en altra gent, i possiblement l'única aspiració meva en política és la de poder ser alcalde de Vila-real. A mi, ara mateixa, vindria... Però vull dir, per exemple, hi ha gent que li interessa ben poc, a lo millor un municipi i tu ja eres diputat, vull dir, l'ascens ja l'has fet, no? Però igual te fa il·lusió el tema de Vila-real. I clar, és que possiblement jo crec que també lo de diputat m'està donant la possibilitat de conèixer la província, li agraïs tremendament a Javier que m'hagi donat l'oportunitat, però la il·lusió, realment la meva il·lusió i el meu objectiu, la meva vocació ara mateixa, la meva il·lusió és la de poder ser alcalde de Vila-real, però no per sentir-me orgullós de ser alcalde de Vila-real, que des de luego seria un orgull per mi, sinó per poder també, jo crec en Vila-real i crec en la gent de Vila-real i m'apassiona Vila-real, t'ho dic en sèrio, crec que podem fer moltíssimes coses junts i crec que hi ha moltes maneres de fer-les i m'agradaria poder posar-les en pràctica. Jo crec que vindria ara algú i me diria, que no serà el cas, i me diria, Héctor, te'n vas a València a ser... Jo crec que no.
Jo ara mateixa, si tinc la sort de la vida, inclús regidor, també no t'he dit que l'aspiració que diran, ell vol ser l'alcalde, ell vol governar, no? O sigui, jo de regidor estava disfrutant moltíssim. Jo sent regidor de cultura, d'educació, de joventut, de festes, jo vaig viure aquests 4 anys d'una forma apassionant. És que vaig disfrutar moltíssim i crec que se me notava i que la gent ho va notar. I possiblement, si després el meu partit m'ha donat la confiança de poder ara aspirar a alguna més, és perquè me hauré disfrutar d'allò que vaig fer. I jo, pues sí, me fa molta il·lusió poder ser alcalde de Vila-real, la veritat. Tens la il·lusió, que és la cara dolça, diguem, de tot això. Però i la cara més amarga? És a dir, hem viscut així en Vila-real eixides d'alcalde que han sigut molt estranyes. Vull dir, te parle de Manolo Vilanova, te parle de Robert, vull dir, han sigut molt agredols. Això no li tems també una miqueta? És a dir, una miqueta de temor de dir, bueno, arribada a esta silla ara tinc esta eixida? Vull dir que això no entrava en els meus càlculs? O això no es pensa? Vull dir, fas l'espenta i ja està. Jo crec que quan estàs en política sí que te dones compte que, desgraciadament, la política sol ser injusta en el temps i ara estàs ahí i te venen tots aquests que te peguen la palmadeta al llom. Els palmeros. I després ja no passes a ningú. Jo aspire, i possiblement això m'ajuda a fer o a intentar fer bé la meva feina, que és poder anar en la cara ben alta en el moment que decidisca dir ja he tingut prou, ja vull dedicar-me a la meva vida, als meus projectes en Vila-real i poder anar per Vila-real, poder anar al pub de mon pare, poder anar a les cafeteries, poder anar a l'auditori a veure una obra de teatre, Héctor, a rodar, fer el que he fet sempre, estar en contacte amb la gent i que ningú puga dir-me que injust va ser en mi, Héctor, fent allò, sabent que era injust, no? I per tant, a vegades, quan ho acaba, sempre tens la tendència a això, però jo crec que també, al final, la gent que sap valorar-lo també sabrà reconèixer que has fet un esforç en això. I després també que la política, com jo deia, la cara més agra, diria jo, és que hem tingut un Carlos Fabra, hem tingut uns moviments que això la gent, jo penso que també fa que tots els polítics són iguals. És a dir, això és molt gros que ho diguen, això és una crítica molt... Per al meu gust, molt forta, no? Perquè dius, és que estem comparant, vull dir, estem parlant de corrupció i de polític tot junt, vull dir, això en quin punt s'ha de canviar? Desgraciadament s'ha portat això. Jo sempre als meus amics, quan me fan que ells també m'ho diuen, és que al final tots, és que és igual, mires on mires, jo sempre es dic el mateix, jo no conec si en Càceres, si en Valladolid n'hi ha un regidor de l'Ajuntament de Valladolid del PP que és un fulano, fica a Valladolid, però que valga l'Ajuntament que siga. Jo no conec, no ho sé. A lo millor n'hi ha algú que és un fulano i si algú vol fer alguna que no toca, s'arrimaran des a un partit que té possibilitats de treure molts regidors i treure diputats i per tant tindrà trampes. Jo, els casos com el que passen dels Bárcenas i tots estos, escolta, que es caiga sobre ell tot el pes de la llei, que tornen el que hagin robat, no ja van que es porten a la presó, que tornen el que hagin robat, que es porten a la presó i tal. Jo realment me pareix injust que se mos puga juzgar a tots, del PP, del PSOE, de qui siga. Tot el món sempre diu el mateix, és que són tots iguals, és una frase que te l'hauran dit a 1000 vegades. Claro, jo crec que no hem de caure en aquest error i que al final això és un poble, i jo per sort estic fent política municipal i la gent que mos coneix sap massa bé com som, el que tenim, ara exposem públicament el nostre patrimoni i jo tinc un piso que té una hipoteca hasta que jo tinga 65 anys. Bueno... Tinc a la meva dona en el paro, que hi ha gent que se sorprèn i dic, mira, la meva dona fa 3 anys que està en el paro. I la gent diu, ai, un diputat i portaveu del PP i tu n'has pogut col·locar. I dic, no, és que no se trata d'això. La meva dona és abogada i la meva dona envia molts currículums, desgraciadament encara no li així faena, però no me correspon a mi i no vaig a fer-ho, merejar un dit perquè ella encontre faena. I ella, els pares tenen un restaurant i ajuda en fin de setmana al restaurant dels pares. I no hi ha que fer més que això. Tinc un cotxe i els diners que tinc al banc, te'ls dic així, són 3.500 euros. No tinc més perquè he tingut que pagar els mobles quan m'he de casar de la hipoteca i alguns gastos que van fer del viatge de nòvios i això és el que tinc. I no tinc més i és públic. I quan acabe segurament tindré més o menys el mateix i ja deuré menys al banc. Esperem, perquè aquesta és l'altra. No, però sí que un poc el canviar, no? És a dir, quan un entra, jo imagino que entres en aquesta il·lusió, no? Perquè ara, per exemple, en la Diputació estàs manejant molts diners, és a dir, en el tema d'infraestructures hi ha molts diners. Vull dir, la pregunta també seria, se dorm bé
Perquè quan tens tanta responsabilitat, perquè el pressupost crec que és més gran que el de tot l'Ajuntament de Vila-real, això és molta responsabilitat. Sí, el pressupost és un pressupost molt elevat, que és pràcticament similar als 40 milions que té l'Ajuntament de Vila-real. I per tant, te permetís el gestionar, però sí que, com tu dius, has de controlar molt bé el que fas. Al final, els polítics, i la sort també dels polítics és que qualsevol que ens està veient, qualsevol que des de sa casa ens està veient, pot ser polític. Al final jo crec que les eleccions i els polítics són la participació ciutadana. Jo sóc un veí, i un veí que he decidit participar del meu poble. I te promet que anime a tota la gent que ens està veient, així com hi ha gent que li molesta que apareguin partits nous, o que entre gent nova al partit perquè me llevarà la meva cadira, no, jo faig el contrari. Jo anime a la gent, si els agrada el meu partit, que se'n vinguin, estan invitats, però si no es representa, que participen del partit que vulguin, perquè això és participar del poble. I per tant, qualsevol polític pot estar governant Vila-real, pot estar governant la Diputació, o qualsevol veí. Al final tenim uns tècnics que, per sort, són els que donen validesa legal. O sigui, jo sé que n'hi ha que fer una carretera de Tírig a Salsadella, però no vaig a ser jo el que decidisca quin material s'ha d'utilitzar. I seran els tècnics els que m'informen de quins són els millors materials, en quins diners ho podem fer. Traurem un concurs públic completament objectiu perquè s'ho quede l'empresa que millors condicions dona en menors diners per poder estalviar. Aquesta és l'altra, vull dir, també n'hi ha un altre tòpic, és este, no? És que quan un entra, enxufa a tots els amics, no? Que és el que tu dies de Patricia, per exemple, que la gent inclús se sorprèn que la teva dona estigui creant currículums, no? Però n'hi ha gent que se sorprèn i n'hi ha gent que també es pensa, que jo crec que això és perquè potser no han pogut viure un procés d'eleccions des de dins, es pensa que fer una llista d'un partit polític és molt fàcil. I jo penso que fàcil no és. No. Perquè a part d'ahir teniu dinosaures, que n'hi ha els... Bueno, jo sempre, dins el meu ment han hagut els dinosaures i els favors de Buig. Vull dir, això com se podria canviar o com t'agradaria a tu que fora? Mira, jo moltes vegades m'he fet hasta la reflexió i algun company del govern ara o quan estan en l'oposició, a lo millor se pot dir que fem broma, no? Però jo ho dia un poc en sèrio. A mi m'agrada aquest ajuntament de Batiste Carceller, el recordar Batiste Carceller, en el que tots tenien responsabilitats, en els que tots tenien delegacions i tots treballaven pel poble. Ara possiblement ens hem portat davant dos, n'hi ha uns que tenen que governar i uns que tenen que fer oposició. I jo alguna vegada m'he fet la reflexió sobre si les llistes obertes no serien una solució per això, però també me dona la por de que al final altres interessos d'algú, perquè al final pensa que un ajuntament pren decisions importants i que quan se fa un pla general d'ordenació urbana a el pots o perjudicar molt o beneficiar molt i podrien haver interessos que a lo millor jo crec que m'han fet descartar aquesta opció. Però com tu dius, quan has que formar o conformar un equip i jo ara vaig a tindre la responsabilitat, hace un any, de presentar-li als veïns el meu equip, la meva llista i fer la llista que més represente a la idea que jo porte de la gestió que vull que se faci en Vila-real, a la filosofia que jo vull que s'apliqui en Vila-real. Hi ha molta gent que me parla de el PP sou d'esta manera o sou d'altra i voteu d'una manera. A mi no m'ha cridat mai, Gemma, Mariano Rajoy para dir-me el que tinc que votar en el pleno de Vila-real. Només te faltaria ja, perquè ells estaria una hora parlant també. Ni Mariano Rajoy, ni Alberto Fabra, ni siquiera Javier m'ha dit Héctor, esta votació. Jo en cada votació aplique, i ho parlem en el grup, el que crec que és el millor. De fet, l'altre dia en el plenari, va ser un plenari un poc polèmic, ara parlarem dels plenaris. Van votar moltíssimes coses a favor, moltíssimes, i la gent de l'equip de govern se sorprenien. Ai, per què vota a favor d'això? I perquè me pareix bé. I nosaltres vam presentar una moció per demanar que se modifiqui la llei que afecta a la cogeneració, que ens afecta a les empreses taulelleres de Vila-real, i és anar en contra de lo que el Partit Popular en Madrid estava plantejant i demanar-li una modificació. Però és que jo crec que a Vila-real li fa falta que se faci aquesta modificació. No tindria lògica que anar en contra dels interessos de Vila-real. És que, clar, moltes vegades dius, bueno, què importa més, el que, com tu dius, no? El que la directriu del partit mana, la directriu del partit de Madrid mana, o realment el que els veïns, que al final som un dels últims estaments, un dels últims miquinòries ja. O sigui, que ahir no n'hi ha cap creuament. És a dir, el Madrid ha dit això, el PP ha de votar això. No, jo crec que sí que és veritat que en ocasions i quan se prenen decisions que d'alguna forma les entens o les tens que compartir perquè hi ha una situació de crisi, no? I m'imagino que també la gent diu, bueno, se prenen decisions que són o suposen retallades en alguns sectors, decisions que són molt impopulars. Clar, és que, per exemple, retallades a Madrid o les retallades de sanitat o les retallades d'educació, això, així al poble se veuen quan vas al col·le
i n'hi ha algú que no pot posar el xiquet en el comedor, o n'hi ha algú que s'ha quedat en una classe buida, per exemple, en Flors han tancat la guarderia, per exemple, és una llàstima, Clar. Això és el que després és el que te diuen a tu la gent. Clar, la gent ve i al final tu eres la cara visible d'aquestes accions, però realment quan tu entens que això s'està fent, mira, guanyant unes eleccions, al final la gent sempre ens atribueix als polítics que el que volem és guanyar eleccions. Jo crec que si plantejarem si Mariano Rajoy està prenent aquestes decisions per guanyar les eleccions, tu diries, no, en això no guanyarà les eleccions ajustant en sanitat o ajustant en això o fent l'altre, en això no és popular, en això ho fa perquè no li queda altra, perquè s'ha encontrat una situació que o realment aplica polítiques que poden ser impopulars i que poden ser doloroses, però que van a tindre resultats, o realment no ixes d'esta. I al final, jo també, com a Partit Popular, me solidaritzo en l'esforç que el Partit Popular està fent. El Partit Popular no està fent res de cara a la galeria, això no són polítiques bones. I el Partit Popular se la va jugar completament, el meu partit, en que aquestes polítiques que han fet donen bons resultats, en què se comença a crear empleo, en què la gent comença a notar una milloria, en què l'economia se recupera. Si això no arriba, i desgraciadament l'empleo és l'últim que se nota, desgraciadament, i se n'havia destruït molt, estem en una situació molt preocupant, però si aquestes polítiques que han fet, que han sigut dures, al final no acaben en que la gent note alguna cosa, doncs realment el Partit Popular ho pagarà. I aquest és l'esforç que ha fet. Jo crec que és un esforç de responsabilitat, i per això quan venen aquest tipus de polítiques al pleno, les entens. Dius, clar, és que així haguem pogut dir, no, doncs mirem avant, seguim gastant i no reduïm l'administració. L'administració se mos havia fet un gran elefant blanc, un bufo total, i que hi havia que adaptar-se, i que ara, per exemple, se reduiran els assessors, no podrà tindre un ajuntament els assessors que vulgui, l'alcalde no podrà ficar-se el sueldo que vulgui, no podràs contratar tots els funcionaris que vulgui. Al final és anar controlant el gasto de l'administració perquè són els nostres impostos. S'havia disparat, s'havia arribat a un punt en el que ja no... Molt, massa. I això també és contraproduent. Jo crec que, i tornant un poc a la gent de Villarreal, jo crec que teniu que fer un gran esforç, no sé si compartiràs la idea, però n'hi ha molta gent encara que avui per avui no coneix el nom dels regidors ni sap absolutament res de política. És a dir, és gent que viu el dia a dia i no obre un diari, per exemple, no escolta una ràdio o no... Vull dir, n'hi ha gent que encara no... Com se pot arribar com se pot arribar a la gent de Villarreal? A que la gent conega qui el regidor o qui va d'alcalde? Pots preguntar-ho, però també passen els ministres. Que passen els ministres ja me pareix molt bé, però que passen gent de Villarreal que som d'ací i que te'ls cruces... A mi me preocupa moltíssim, i de fet, possiblement un poc la idea esta, de que vingueu periodistes, cada un d'una idea o d'una forma de pensar, és que pugui haver aquest contacte. A mi me preocupa que la gent del carrer me veig a passar, me mire passar, tinc alguna cosa que dir-me i no vull parar-me. Me preocupa, de veritat, i m'encanta inclús quan me paren i n'hi ha que te pega la bronca, que te pega el puro, i te diu, Héctor, molt mal, o te vaig veure en el pleno i no m'ha agradat, o aquest posicionament, i altres te donen reflexions per ajudar. Jo crec que el millor que ens pot passar a algú que vol estar en política és que un veí te pari i te diga com pots millorar, no? I me preocupa que hi hagi gent que no conega regidors, moltíssim. Algo estarem fent mal. No per ser famosos o populars, al contrari, sinó perquè al final nosaltres, al final i al principi, estem llevant per representar-los a ells. I si els representants no són coneguts, és perquè no n'hi ha una unió entre els ciutadans. Jo entenc que falta com un nexe, és a dir, falta que la gent no tinga tanta desídia, és a dir, que quan diguen d'anar a votar no diguen total, per què tinc que votar si són tots iguals? O total, per què, si me dona igual, no conec a ningú. Sí, jo per això convido a la gent a que s'anime a participar en la política, a arrimar-se, a entrar en contacte amb nosaltres, a qüestionar les coses que fem, que si no volem fer-ho directament, que s'aprofiten, el que parlàvem antes, de les redes socials, de totes les formes que puguen tindre de contactar amb nosaltres, però que pensen que les polítiques que se fan a l'Ajuntament són polítiques que els afecten diàriament, no? I que jo crec que haurien d'interessar-se també de la forma de funcionar i inclús participar. Ara hi ha molts partits que jo crec que hi ha més partits fora de l'Ajuntament que dins, que estan naixent nous. Com te deia al principi, jo hem de preocupar-me al contrari. Veig que hi ha gent que té inquietuds i que creu que pot aportar altres coses, i jo me penso que això és enriquir el discurs polític. Al final polític s'està vinculant a alguna cosa negatiu, i per mi polític és veí que participa de la gestió del poble. És un poc a lo millor això el que s'hauria de canviar un poquet. En quant als plenos, a les sessions plenàries que havies dit antes, això no n'hi hauria manera de fer-ho d'alguna forma que no siga
un Barça-Madrid, un blanc i negre... Vull dir, no n'hi ha manera, Héctor? Mira, a mi me va doldre, ahir vaig ser un titular, perquè saps que esta setmana vam tornar a tindre un pleno molt tenso, en expulsions, i vaig ser un titular que ahir en la prensa escrita que dia Benlloch y Folgado dicen que no se pueden arreglar los plenos y tal. Jo sí que m'agradaria explicar la meva visió sobre el tema. A mi no m'agrada, jo me'n vaig trist a casa. A més, una persona que... A part, no és que vos aneu tristos, és que vos aneu a les 12 de la nit, que això no n'hi ha manera de resoldre-ho. Els periodistes han de treballar, però tampoc hem de demanar una pizza allí per sopar. Vull dir, és barbaritat de llarg, no n'hi ha manera de fer-ho d'alguna manera més light? És que no sé com explicar-me. Jo crec que abusem tots, i això és una cosa que hem de fer. En altres puestos no passa, Els altres companys me diuen, però per què esteu 5 hores? Què feu ahí? I jo t'explicaré un poc per què estem 5 hores. I a part de perquè sí que és veritat que hi ha molts grups, al final crec que s'està abusant de fer un discurs de cara a la càmera. Què passa? La càmera, afortunadament, se veu en els plenos, està bé que la gent es veja i que puga veure-ho. Però què passa? Que estem en un míting continu i que al final cada punt, n'hi ha punts d'emoció. En la Diputació passa, en els punts que estem d'acord, com ja no tenim res que convèncer-nos, no se fa debat. Estem en aquest punt, estem tots d'acord, doncs passem al següent punt, perquè ja ho tenim clar, perquè això l'important és fer aquesta gestió i que aquesta gestió arribi al ciutadà. En el pleno de Vila-real la gent ho veurà, jo també entono el mea culpa, no pensen que tire balons fora, i és un míting darrere un altre i tal. I a això tens que sumar-li que, clar, hi ha 5 grups en l'equip, 4 grups en l'equip de govern i l'alcalde que té barra lliure per dir el que vulgui, i nosaltres que també només tenim un portaveu, una intervenció limitada també en el temps. I això fa que se generen situacions en què jo parle 3 minuts i després estàs 20 minuts que pam, pam, pam. I al final jo als meus regidors sempre els dic, escolteu, no en tema ningú tipus de provocació, guardem completament les formes, encara que potser en algun moment t'estiguen provocant perquè saltes. I els plenos se fan eternos, no passa a ningú altre poble, però mira, Vila-real 5 i 6 hores de pleno, que jo crec que al final no és beneficiós. I també perquè tratem temes, jo crec que, jo a vegades els ho dic, l'han convertit en el pequeño parlamento. I com així governa una força diferent a les que governen altres puestos, doncs allò que no s'aprova en la Diputació, en la Generalitat o en el govern, ve així. I així parlem del Sàhara no sé quantos, de la República o de la monarquia, de si el Papa no sé quantos. Clar, decisions que no són competència nostra, quan realment la gent el que vol saber és si la ciutat municipal de l'esport va allà o no va, què passa en el barri Melilla, si el pla general s'activa, què passarà en la contribució, si tindrà que pagar més o menys. I jo per lo menos estaria per la labor i oferir a l'equip de govern això, a que parlen de temes locals, tot i que evidentment l'altre ens influïx, però l'altre jo crec que s'ha de fer política partidista. I una altra cosa, el tema del lideratge, per exemple, en algun moment has dit, parlem de Benlloch perquè és el més oposat, és el blanc i el negre, o el negre i el blanc. Tu no mai has dit, escolta, este home té alguna cosa bona? Vull dir, dins de Hola, soy Héctor Folgado, no mai penses, esta persona també té alguna cosa bona i estem així jugant als escacs? Jo, i ho he dit ja moltes vegades, quan un té 40 milions de pressupost, fa coses interessants i fa coses bones. És que jo crec que seria impossible que en 40 milions de pressupost no pogueres no fer coses positives. I jo hi ha coses que ha fet el quadripartit que me pareix... L'altre dia vaig presentar una moció que me la van tombar perquè m'ha agradat molt lo del show cooking. I es vaig dir, ha eixit una idea bona, ha hagut una empresa local que l'ha impulsada, tenim l'Associació Gastronòmica de Vila-real, que són uns cracs, escolta, juntem-ho tot i creem anualment un certamen per a que hi hagi a Vila-real un certamen gastronòmic aprofitant els membres i aprofitant el descobriment de Vila-real del show cooking. Me la van tombar, van votar en contra, però jo reconec que això va ser una bona idea, o m'agrada el projecte de la Vilabeca, i és un projecte que jo plantejaré en alguns canvis, però m'agrada. Evidentment, quan un té 3 minuts en el pleno, no pot dedicar-li'ls a dir-li... A dir, això està bé o això està mal. Claro, jo el que he de proposar són les propostes que jo considero que han de millorar, però evidentment quan veus alguna cosa que és de la gestió ordinària del municipi, doncs aquesta gestió ordinària la pots compartir. El que passa és que evidentment sempre se fa més incidència en allò que ens separa que possiblement en allò que ens unís. I anava a dir-te, després passa un pleno, no? Passa un pleno d'estos turbulentos i després sou capaços de separar també? És a dir, quan hi siu tots, saps? En plan... Ahir, per ser-te sincer, perquè si no... T'he dit que no t'anava a mentir i que t'anava sent sincer i tinc que ser-ho sincer, la veritat és que... Me n'aneu enfadats, no? Me n'anem enfadats i que la relació ara mateixa entre
l'oposició i l'equip de govern està completament trencada. Perquè s'ha portat... I això no se podria... Vale que tampoc és ahí el pacifista, no? Però no se podria arribar a un punt en el que realment vos vegeu un poc més com a som de Villarreal i volem que les coses s'isquen bé? Sí, però inclús... És que no n'hi ha manera, no? No, però Gemma, si repasses el pleno en el que va ser portades per expulsions i tal, si n'hi havia 25 punts... Estàveu d'acord en a lo millor en 18 es vam aprovar per unanimitat. Per això t'he dit que, desgraciadament, en alguns casos s'ha anat a lo personal. Jo tinc molt bona relació amb regidors de l'oposició i és així, molt bona relació. I mira, en el portaveu de l'equip de govern, en el senyor Serralbo, i ho dic així públicament, jo tinc amistat perquè quan estàvem en la penya, ells tenien la penya davant, nosaltres érem uns xiquets i ells estaven amb nosaltres i van fer molt bona relació. I ho dic així, no me sap mal dir-ho. I en ell, quan eixim del pleno, parla les coses en tranquil·litat. Desgraciadament no puc dir el mateix de l'alcalde. Desgraciadament, perquè m'agradaria poder agarrar i dir hem tingut un pleno tenso, però després sé que me'n vaig al despatx de l'alcalde i podré encontrar en l'alcalde una persona que arribarem a un acord o tal. Pues és impossible, de veritat. Això t'ho has de posar com a proposta, no? Però que ho he intentat, te promet que ho he intentat, i inclús que he gastat a regidors, o en la regidora Rosario Rollo. L'altre dia, en el pleno, vaig treure un tema que no m'ha agradat que havia fet la senyora Rosario Rollo i el vaig voler introduir dient que me sabia mal treure-li en el pleno una cosa que en aquest cas la deixaven en evidència, però que tenia que denunciar-la. Perquè realment també pense que potser ella en les nostres diferències polítiques també puc tindre a nivell personal una bona relació. Te promet, Gemma, que en l'alcalde jo me n'he anat renyit, que li vaig tindre que dir, jo he vingut renyit de casa, jo me n'he anat renyit del despatx de l'alcalde i m'han convidat molt poquetes vegades a entrar. I en l'últim pleno, que no m'havia passat mai en la meva vida, la gent sap que jo no soc un broncas, el que me coneix ho sap. A mi me van expulsar, que no m'havien expulsat mai d'un pleno, i desexpulsar. I me van desexpulsar... És que feu coses rares als plenos. Ni m'ho imagine. Clar, la gent que està mirant el pleno, la gent dirà, però què passa, no? És que aquesta crispació, la gent, jo penso que ja està prou crispada la gent del carrer i que aquestes coses també molesten un poc, però que si no se pot o és difícil, jo no tinc la solució tampoc. Jo torno a oferir tota la meva bona voluntat perquè puguem arribar als punts d'encontre que vulguin, però si dia l'altre dia que veig difícil és perquè ja ho hem intentat en altres ocasions i sempre hem acabat al mateix punt. I aquest interès de portar-lo a lo personal, inclús d'intentar fer-li mal no al polític, no a l'adversari polític, sinó a la persona que n'hi ha darrere d'aquest polític, jo això no ho puc entendre. Pues és una pena, tu guarda-te-ho a la butxaca. Jo m'ho guardo com a deures a fer. No desistes. N'hi ha coses, per exemple, que a mi encara me sorprèn molt, i és el que dia, la gent que va en les blanques o en les negres, al carrer també passa. Vull dir, tu no mai t'han dit, per exemple, quins programes veus o quins programes escoltes, perquè no mires l'intermedio, per exemple, no? Això no t'ho plantegen, inclús la gent que tens més de prop? Perquè n'hi ha gent, per exemple, que si és d'esquerres ha de mirar l'intermedio i si és de dretes ha d'escoltar la COPE. Això és una cosa molt antiga i que encara perdura. És una llàstima, no? És una llàstima que encara passe, no? Jo crec, de fet, que és més enriquidor el contrari, no? A mi, per almenys, m'ha servit més. Jo tinc les meves idees no perquè ningú, com t'he dit antes, me les inculque des de Madrid ni des de ningú puesto. Per tant, no necessito a ningú que me reforce les meves idees. I sí que m'agrada escoltar els contrapunts. De fet, jo un dissabte, com t'he dit antes, Patri, en ocasions treballa en el restaurant dels pares i si algun dia no tinc actes i he preferit quedar-me en casa, me fique la sexta i me veig el debat que fan per la nit en la sexta noche i m'agrada escoltar, i allí realment al PP el posen filo pilipino, li peguen pels quatre costats. Però m'agrada saber quins arguments gasten ells. M'agrada saber-ho, perquè també m'agrada saber si jo en alguna de les meus posicionaments estic equivocat i m'agrada també saber quins són els arguments al final que van esgrimir uns i altres. Però també jo tindré la meva visió i fer la meva idea. El que només escolta una versió de la pel·lícula, jo crec que no coneix, no veu la pel·lícula sencera. Ho trobo molt perillós, també. Ho trobo que és una cosa molt perillosa. Parlava jo de mitjans de comunicació perquè abans t'havia preguntat el tema de les directrius. Quan va passar el tema de Canal 9, quan va haver el fundido a negro ja definitiu, això també toca una miqueta a Héctor, no? És a dir, ho dic perquè n'hi ha moltíssima gent, molts periodistes de Vila-real conegudíssims, que estaven treballant allí i ara de moment s'han quedat a zero. I de moment, clar, a mi em va afectar, no? Perquè vaig pensar, i ja no hem de tindre un canal al que puguem parlar en valencià, tal...
és dur, no? Això com ho vius tu? La veritat és que va ser... I entonces se va dir, i jo també estic en el tema de que va ser possiblement la decisió més dura o de les més dures que ha pres el govern valencià en aquesta situació. I és curiós, perquè antes de El Fundido a Negro pareixia que Canal 9 només la veiem uns, i ara, després del Fundido a Negro, pareix que només la vulguem veure uns altres. Jo crec que la televisió autonòmica ha d'existir perquè la disfrutem tots. I la veritat és que crec que és una de les decisions més dures i més difícils, i tornant a la sinceritat o a la normalitat, quan ho està governant, el senyor Benlloch és més en premsa que jo, és més en la tele que jo, és més en la ràdio que jo, i és normal perquè ell té coses que contar de gestió de govern. Al final, que no existisca una televisió autonòmica, que ningú s'enganye. El primer perjudicat en que no té un canal per explicar-li als veïns el que fa és el govern. No veig molts governs que estiguen disposats a renunciar a tindre un canal que li dona la possibilitat de contar-li al veí, a tots els veïns de la Comunitat Valenciana, el que està fent cada dia. I això, Alberto Fabra ha decidit renunciar a tot això, que ha de donar veu a tots, no llevant al bebè, però evidentment, com te deia en Benlloch, a qui més atén és al govern, perquè té més coses que explicar de gestió de govern. Per tant, jo crec que és una decisió duríssima i que al mateix temps se pren perquè crec que quan a la gent li expliques la plantilla que n'hi havia, sobredimensionada, inclús la mateixa gent que treballava en Canal 9 i a Civilarreal tenien grans professionals que treballaven... És que clar, així ha sigut una massacre, perquè tenim molta gent. És molt dur, molta gent i bons professionals, i te sap mal perquè es coneixes com a persones i no és just que ells ara no estiguen allà. Jo, la veritat, jo no crec que Canal 9 hagi desaparegut. Jo crec que Canal 9 ara ha tingut que tancar. És veritat, ha tingut que tancar i ara hem tingut que renunciar a una televisió. I crec que Canal 9 naixerà o renaixerà una televisió autonòmica perquè la necessitem per a donar difusió de la nostra llengua, de la nostra cultura, de les nostres tradicions, de l'oratge. Quanta gent veia l'oratge en Canal 9. Però també la gent ha d'entendre que no podíem permetir-nos una televisió que tenia els mateixos treballadors que totes les privades juntes. I això és culpa de tots, també del Partit Popular, també del Partit Socialista, de tots els que han governat Canal 9 i que han estat allí, que possiblement han anat en temps de bonança dient sí, pot incorporar-se més gent, sí, pot anar més gent. I al final hem tingut una plantilla que era molt elevada i que no podíem assumir. Possiblement en un altre moment se crearà, estic convençut que se crearà aquesta televisió i que tindrem la televisió que tots volem. Jo crec que en els mitjans de comunicació hem de fer tots uns esforços, tots. I hauríem, mira, la llei de la reforma que ha fet de l'administració local, que ha fet Rajoy, possiblement una de les coses que potser també s'haurà tingut que regular és com s'ha de relacionar els governs en els mitjans de comunicació. Jo penso que des de com jo ho he viscut, és una llàstima que n'hi hagi mitjans de comunicació que vinguin suportats únicament i exclusivament per una subvenció que li dona un ajuntament. O sigui, és que això és molt fort, perquè el periodista que està al pie del canyón, a veure, si a tu te paga de què vaig a parlar? Vull dir, això és molt trist, també. Vull dir, ahir estem qüestionant la llibertat ja de tot, llibertat d'expressió, llibertat de premsa, digue-li com vulguis, això. Jo no sé com ho plantegeu o si en el partit ho parleu, però això és molt difícil. Jo crec que aquest és un pas que hem de donar. Mira, i també dins de la sinceritat que te diria, jo entro en política governant i jo no havia estat en l'oposició i per tant no havia viscut aquesta segona part. Els que ara estan en l'equip de govern moltes vegades me diuen vostès els han sentat molt bé l'oposició i tal, que és per fer aquest joc polític. Però jo dic públicament que a mi, ara no com a persona sinó com a polític, m'ha format moltíssim l'oposició. I m'ha fet realment, com te deia antes, de conèixer les dues versions. Jo ara sé les dues versions. Sé el que és estar en el govern i sé el que és estar en l'oposició. I te promet que això me va fer, si els veïns me donen la confiança de governar Vila-real, me va fer ser més objectiu. Perquè sé el que pot patir quan algú està en l'oposició, que se'l vol ocultar absolutament tot el que pot fer, i sé també les possibilitats que té, perquè quan està governant és molt còmode. Estàs governant i tots parlen molt bé de tu i els mitjans de comunicació estan contents. I és un poc el tema dels palmeros que havíem dit abans, entra també així, no? Te rodeges a tota la gent que t'està dient sempre el bé que ho fas. Això és perillosíssim, no? Sí, jo crec que en la premsa ha de traslladar completament, i segur que els mitjans ho fan, però possiblement hi hauria que incidir en això, perquè també jo vaig demanar en l'Ajuntament, i possiblement és una que també plantejaré en el programa electoral, que se faci una comissió de seguiment dels mitjans de comunicació a nivell municipal.
i que tots els partits polítics puguen saber el que n'hi ha. I tinc claríssim que és normal que Benlloc isca més als mitjans que jo, perquè Benlloc hi hauria d'eixir més a donar la cara per dir-los als veïns, no per atacar al senyor Folgado. Si el més important que hi ha en Vila-real no és el senyor Folgado. Jo, mira, m'halaga que sempre me tinga en la boca, però si al final el que té que fer l'alcalde és fer programes com estos, però per parlar-li a la gent de, escolta, com està lo meu? Què hay de lo mío? Perquè els veïns que estan ara escoltant-nos volen saber què hay de lo suyo. No volen saber, jo sí que tinc que fiscalitzar, jo només puc parlar de lo que fan ells, no puc parlar d'altra cosa, però ells sí que poden parlar de la gestió i possiblement no ho fan. Hi ha una última cosa que ja vaig a que llança, perquè ja el regidor ja ens ha dit que apenas queden uns minutets, però per a quan el PP de Vila-real formarà una dona també d'alcaldessa? És que no n'hem tingut mai a la vida. Això també estaria bé, no? Però, bueno, jo crec que en la igualtat està en aquest punt. I entén-me bé, no crec que hagin de formar a una dona per a ser alcaldessa. Crec que en el moment que el mateix partit, en la naturalitat i igualtat que existisca, decidisca que en aquest moment és Maria millor que Pepe, que siga Maria. Se farà, no? Claro, no crec... Jo en allò de... A vegades les quotes forçades... Però és que n'hi ha gent que encara és molt carca. Bueno, jo crec que... O ja creus que no? Crec que això ja ho han passat. Jo, per exemple, estic orgullosíssima de tindre una companya, una secretària general a nivell provincial en el partit, Isabel Bonich, que és una todoterreno, que és una màquina i que si estiguera afiliada al PP de Vila-real, que jo li pagaria el traspàs, jo mateixa donaria, no tingues ninguna duda, un pas arrere, 23 passos arrere, perquè ella fora la nostra candidata en Vila-real. I en Vila-real hi ha moltes dones molt vàlides. En aquest cas, s'ha apostat o se va apostar per la meva persona, no? Però n'hi ha moltíssimes dones amb molta capacitat. La secretària general de Vila-real és una dona també. Però no ho pense perquè siguin dones o homes. Jo penso també per la seva capacitat, per el que poden aportar i per el moment en el que estem vivint, no? Em sembla molt bé. Héctor, jo crec que ja la feina ja la tinc feta, perquè m'havien dit que tenia que estar així xerrant, m'havien dit uns quants minuts, pensava que serien massa, però és que tu tens molt de rotllo. Sí, jo m'enrotllo moltíssim, i això és un problema. Aquesta és l'altra. Héctor, per a mi un plaer haver pogut entrevistar-te, més que res perquè quan em vas dir que podia preguntar el que me donara la gana, parlant ràpidament, i que podia fer-ho en el lloc que m'agradara i tot, no sé, em va semblar que era una proposta que no podia dir-te que no, i efectivament, doncs no t'he dit que no, Héctor. Bueno, doncs moltíssimes gràcies per la teva entrevista i jo he intentat contestar en la major sinceritat totes les preguntes i seguirem en aquest programa i en altres companys periodistes per saber també el que ens preocupa. Doncs bueno, ara ja els passe el relleu als meus companys periodistes per a que agafen el testimoni i puguen també preguntar una miqueta més i conèixer a Héctor. Gràcies. Gràcies, Gemma.